Fins a 83.000 telespectadors no es volgueren perdre nit passada el primer capítol de la sèrie Mossèn Capellà, amb una audiència del 10%, Mossèn Capellà resat a la graella. Verge Santa Santíssima! Avui més novetats planes d'entreteniment que començaran a les 3:15 de l'hora baixa amb Herbes Màgiques, un programa divulgatiu presentat per Marc Moll per donar a conèixer les propietats de les diferents plantes i herbes autòctones de les Illes Balears. Avui s'hi explicarà un remei casolà per mantenir sota el control el colesterol. Just després, quan faltin 15 minuts per a les 4, Això és vida amb Mercè Marrero, un referent de vida sana, de conductes saludables que ens ajudaran a conèixer millor el nostre organisme i saber quines pautes s'han de seguir per cuidar-lo. A les 9:15, després de l'informatiu vespre, tornarà el cercador. Aquest pic, Joan Barceló es quedarà en temps per mostrar quins eren els comerços més emblemàtics de la Palma del segle passat. I 15 minuts abans de les 10, l'esperada llàgrima de sang amb moltes novetats i, sobretot, misteri. La millor programació la tens a Ives.